de la prosperitat no és la mentida de tota la vida, perquè compliqueu la vida, no? Jo crec que no, jo crec que és una cosa més perillosa que representa l'expulsió de la veritat del camp polític, definitiu. Això Hannah Arendt, als anys 70, va fer uns articles, sobretot parlant de la guerra de Vietnam i del Watergate, en el que ella anunciava que el perill que es corria en el futur era que la veritat fos expulsada per sempre del camp polític. Deia, no, les mentides s'han utilitzat sempre en política, però ens trobem en una època nova, i ella referia la teoria del joc utilitzada en la guerra de Vietnam havia substituït els experts que estaven sobre el camp, és a dir, els generals que sabien que s'estava perdent la guerra. Després de la guerra mundial dels 50-60 hi havia un pànic considerable, pensar que sobretot els països en desenvolupament, sobretot, no? Que hi havia tant creixement poblacional que la Terra no resistiria. Si mireu un gràfic, no? Teu a l'eix horitzontal els anys, aneu comptant quanta gent hi ha al planeta Terra, és un gràfic que és tot pla, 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 i de cop i volta al segle XIX es comença a disparar i pum, un creixement bestial. Bé, és veritat que la població ha crescut de forma molt, molt exagerada, quan fas aquesta gràfica són uns números espectaculars, però després quan comences a mirar el grau de creixement d'aquesta població, com la velocitat amb què està creixent, ja resulta que justament als anys que generava més preocupació que en els anys 60, en el segle XX, en el segle passat, ja va començar a desaccelerar aquest creixement. És veritat que ens hem mort de gana, és veritat que hem crescut tant que no hi ha hagut manera d'alimentar la gent. De fet, el problema, més que de produir aliments, està en la seva distribució. Moltes d'aquests problemes de la fam han estat que els aliments no han arribat a qui havien d'arribar. Si es mira des d'un punt de vista absolut, amb un llindar absolut d'estàndards de vida, el que és la pobresa al món s'ha reduït de forma espectacular. Bàsicament arrossegats una mica per l'èxit que han tingut l'Índia i la Xina. La creació de coneixement és una mica la que va evitar que la humanitat caigués en aquesta trampa malthusiana. Les ciutats en les últimes dècades també, el procés d'urbanització ha fet que cada vegada hi hagi més gent vivint en espais de molta densitat de població, cosa que permet una altra vegada ser més eficients, no? Amb poca distància poder tenir, doncs, proveir d'energia, de serveis d'educació, aquí també hi ha debat, amb el tema de l'orientació també hi ha qui diu que evidentment una ciutat mal gestionada, com passa amb els pisos de desocupament, pot ser font de molts problemes, no? Delinqüència, etcètera, però sembla que a nivell agregat, sembla que també ha sigut un dels factors que contribuït en aquest èxit de no caure la trampa molt pujada, no? Ja actualment un camp de batalla fonamental és el present més immediat, però es vol fer canvis polítics a un futur immediat, que és el camp de batalla, que és el sistema públic de pensions. Per tant, és una guerra. Volen posar en guerra, en lluita, el que són la població que actualment és població pensionista amb la població, diguem, adulta, que és la que actualment està pagant les pensions. I la culpa de que el sistema de pensions públic estigui tan tensionat, fonamentalment, no és de la demografia, sinó que és fonamentalment del mercat de treball. La baixa fecunditat depèn de la transició a nous models familiars en els que hi hagi una repartició de gènere més equitativa. En aquells països on aquesta repartició és més desigual, la fecunditat és més baixa. És a dir, Japó, per exemple, és un altre dels casos típics. O Corea del Sud. O Corea del Sud i tal. En canvi, aquells països com Suècia o els països escandinaus, quan aquesta transició en la igualtat dels papers s'ha donat de forma més ràpida, s'ha recuperat la fecunditat de forma més ràpida. El repte per a Europa, encara que no es vegi avui, és ser la pionera en el decreixement de la població i que això no comporti un drama. És la primera vegada que els humans, com a espècie humana, intervindrem en la nostra pròpia evolució. Jo sí que estic convençut que això que avui entenem que és la població i amb ella la demografia canviarà radicalment.